I sí, com els avançàvem, els farem entrar una miqueta de gana perquè aquest cap de setmana comencen les jornades gastronòmiques de l'arròs a l'Ampolla. De seguida anem a descobrir tot el que hi ha preparat. Com sempre, bones receptes. Aquí tenim el cartell perquè és la seva 21a edició. Parlem de seguida amb la cap de promoció turística i econòmica de l'Ampolla, Rosina Montero. Rosina, benvinguda a l'Estret. Hola. Temps d'arròs, és veritat. Estan com aquell qui diu i hem començat la sega, està el Delta en plena sega i arriben aquestes jornades gastronòmiques de l'arròs. Sí, un any més. Estem ja preparats per a començar les jornades de l'arròs. Començarem amb una jornada que no és com fem habitualment, perquè tots els anys preparem una jornada on se pot disfrutar de com es prepara, com se feia els avantpassats, la recollida de l'arròs amb cavalls i després degustació d'arròs dels diferents restaurants, però enguany, degut a les circumstàncies, doncs només farem les jornades gastronòmiques on ho preparen els restaurants participants. És a dir, com que no es pot fer la festa, la tradicional festa de la sega, que ja no es va poder fer la plantada, no en aquest cas, i també alguna cosa s'ha saltat, perquè, clar, per exemple, el de l'ostra tampoc no es va poder fer. Clar, és que enguany està sent un any atípic, com les jornades de l'ostra que sempre fem al maig, en la diada de l'ostra amb participants de tots els restaurants i una gran assistència de públic. Aquest any ha sigut impossible fer-ho. Llavors, aquest any, igualment continuem a no poder fer aquesta festa que fem cada any, però sí que comencem a fer les jornades gastronòmiques de l'arròs. Home, 21a edició, déu-n'hi-do, eh? Sí, sí, realment totes les jornades són exitoses i també els participants, els restaurants, continuen apostant per anar això, on el plat principal és l'arròs, evidentment, que ara comença la sega. L'ingredient principal és l'arròs, però cuinat cadascú de diferents maneres, i suposo que cada any també pensen de dir a veure com podem sorprendre al públic. Sí, realment, tots els restaurants posen del seu costat per poder fer menús diferents, on pugui primar l'arròs, tant els entrants o el plat principal com els postres, per a poder, evidentment, potenciar aquest producte nostre i que és la temporada ara mateix. I tant, i tant. I quins són els restaurants que han guanyat? Els restaurants són 11 i m'agradaria no deixar-me ningú. És el Bama Restaurant Beach Club, el Botavara, el Camp Pinyana, Casa Llambrit Juani, Club Nàutic Casa Montero, la Barraca, la Roca Plana, lo Goleró, Nova de Vimar, el Sol i la Taperia Lo Típic. Molt bé. Heu fet uns díptics on cadascú presenta el seu menú, la seva proposta. Sí, sí, fem un link que també el tenim penjat a la web del Turisme de l'Ampolla, on podeu veure el menú de cada restaurant que es l'ofereix. El preu és a tots els restaurants el mateix, són 27 euros, i el poden disfrutar des d'aquest dissabte 26 fins a l'11 d'octubre. Fins a l'11 d'octubre, com aquí diu, quasi dia del pont. Per cert, com se troba el sector de la restauració? Trobo que ha sigut un agost bastant complicat. No sé si estan molt cansats o no. A veure, realment, he parlat en diversos sectors, tant de la restauració com del comerç, i ha sigut un agost exitós. Jo em sembla que no sé si s'havia vist mai un agost amb tanta assistència de gent. Evidentment, enguany ha sigut atípic perquè, clar, teòricament la temporada comença a Setmana Santa i enguany ha sigut molt més curta, però realment a l'Ampolla hem tingut molts visitants perquè aquest any ha primat sobretot el turisme de proximitat. Evidentment, clar, ha sigut molt curt, però bueno, estan molt contents. Evidentment, enguany ha sigut tot diferent. No sé si heu tingut que reinventar-vos una mica com a cap de promoció, en aquest cas turística i econòmica, perquè, clar, teníeu un calendari bastant estable, o tots tenien la majoria d'ajuntaments, un calendari molt estable d'actes i de cop i volta allò de la pandèmia. Clar, ja comencem com, per exemple, la jornada de l'ostra que ja no es va poder fer. A l'estiu, que nosaltres comencem a fer activitats, sobretot a partir del juny, en les festes majors, que tampoc es van poder fer. Sí que vam poder fer algunes activitats així una mica diferents, adaptades a les situacions que tenim, però evidentment està sent un any atípic i no sabem fins quan podrem continuar fent-ho així. Però bé, ens estem adaptant a el que estem tenint en aquests moments. Sí, sí, el que estem fent una mica... Dintre de les circumstàncies, clar. Dintre de les circumstàncies tot el que se pot fer. Però, clar, ara arriba això, una temporada que en teoria començaria a baixar, però que potser els caps de setmana encara se poden aguantar, no? Suposo que... Sí, a l'Ampolla tenim la sort que com els caps de setmana sempre que fa ser bon temps, tenim el turisme de proximitat que no ens falla. I venen a passejar, a dinar, a passar el dia, i això ens beneficia, evidentment.
home, i ara sempre diuen que és una bona temporada a la platja, encara que estiguem a la tardor, no? Ni que sigui només banyar-se els peus, la gent pot anar a passejar per la platja. Tenim la sort de que podem aguantar, o sigui, la temperatura del mar és encara molt bona, i inclús hi ha hagut anys, que és un any potser també, que fins l'octubre, si fa bon temps, la gent encara va a la platja. O sigui, és una gran sort que podem aprofitar sempre els caps de setmana. I han acabat el que diem, aquests productes de qualitat, gastronomies, i en aquestes jornades gastronòmiques se fa una mica, serveixen de reclam, no? Encara sí, evidentment, l'ampolla en general, tots els restaurants, estem apostant molt per la gastronomia, per ser un punt també de referència a la zona, com estem treballant molt, per exemple, per la cuina de l'ostra, la cuina no només crua, sinó també cuinada, en l'arròs, en la galera, o sigui, potenciem molt el tema de la gastronomia, perquè és un dels punts forts que pensem que cada vegada estem innovant més, tothom vol participar i innovar i no quedar-se atrás, o sigui, poder ser un referent a la zona. I llavors també intentar en els productes de sempre i en aquelles receptes més tradicionals, però no donar-li mitja volta. Sí, sí, estem començant a intentar innovar, a fer una miqueta més cuina d'autor, en els productes que tenim autòctons, en l'ostra, en l'arròs, en productes que tenim, per exemple, fets a l'ampolla, com per exemple pot ser el sake, que és produït de l'arròs, que és pioner a tota Espanya, amb la ginebra, amb les herbes aromàtiques que es cultiven a l'ampolla, o sigui, amb l'oli, evidentment, i amb tot el peix fresc que es pot traure d'allà. O sigui, estem intentant treballar bastant la gastronomia. Diràs que ho tenim tot, no? Vull dir que és fàcil de dir, si ho tenim tan pròxim, és llàstima que no li féssim esta mitja volta, però que sí, que, no sé, la 21a edició, per exemple, de les jornades gastronòmiques, vol dir que estem parlant d'una activitat que està consolidada i que realment funciona. Sí, realment, enguany, malauradament, teníem que presentar-nos o ser assistents a la fira que feien a Barcelona gastronòmica, que era el Vi Delicious, però que es va haver d'ajornar, que estem preparant-ho per a l'any que ve, que, bueno, si es fa, intentarem assistir també per a poder demostrar els plats que cuinem en les diverses... Tots els restaurants ens van agrupar per poder presentar els plats que podem cuinar d'autor, els típics, o sigui, poder fer un conjunt de tot el menjar que es pot trobar a l'ampolla. Claro, que és com diem, és un menjar per a tots els gustos, no? Des d'aquell que li ha dit que a mi la cuina d'autor no, a mi m'agrada el clàssic, n'hi ha, però ho pugui trobar tots aquests per les diferents boques, no? Que, com diem ara, a partir de certa edat, això de la gastronomia o això de menjar bé ens agrada. Sí, ja comencem a tindre una mica més de paladar i tal. No, realment, estem treballant tots els restaurants junts per a poder anar tots a una, per a poder potenciar la cuina i la gastronomia de l'ampolla, que és molt rica i molt bona, i la gent està molt contenta de poder disfrutar d'aquesta quan venen al nostre poble. No sé si t'has estudiat molt els menús, alguna cosa que ens pugui sorprendre d'aquestes jornades gastronòmiques. Doncs, bueno, és molt variat, eh? Podem tindre uns entrants, per exemple, en anguila fumada, en cloïsses, en producte del territori. Generalment tothom treballa, per exemple, amb diferents tipus d'arròs, amb verdures, amb marís, amb lo senyoret, per exemple, tipus arròs de bordo, i inclús, per exemple, postres, com per exemple el menjar blanc i licors d'arròs, i també el sake, que també està fet d'arròs de les nostres terres. I que és un producte, com tu dius, que ha sortit a l'ampolla, que ja l'hem provat i també ens agrada, això del sake. Sí, està molt bé. Doncs ja veuen, aquests 11 restaurants que participen a les 21a jornades gastronòmiques de l'Ampolla, que comencen tot just a partir d'aquest dissabte i que s'allargaran fins a l'11 d'octubre. Poden buscar qui ja veuen a l'Oficina Municipal de Turisme o a través de les xarxes i així poden descobrir les propostes de cada restaurant, perquè com hi ha diferents caps de setmana, doncs poden anar a provar-ne uns quants, vull dir, tampoc no hi ha problema, en això. No, podeu triar, podeu escollir en entre setmana, caps de setmana, quan vulgueu. Us esperem. Això és el que anava a dir, els convidem, no? Els convidem a que vagin a l'Ampolla en aquestes 21a jornades. Rosina, gràcies per haver vingut, espero que vagi molt bé. A vosaltres. Tot el que aneu preparant, anirem fent ressò aquí. Gràcies.